Molt bé, bona tarda. Anem a començar la sessió d'avui del grup de reflexió de Càritas. És l'última sessió d'aquest curs. Recordeu que hem estat fent durant tot el curs unes reflexions, unes meditacions entorn de temes de fons d'actualitat. No d'actualitat immediatista, però sí d'actualitat real. De tots els temps, però també dels nostres. Avui el tema que tractarem a la sessió és un tema delicat, és el tema de la violència. El tema de la violència. No cal dir que a mesura que anem veient els temes respectius d'aquest curs, dono per suposat quan tracto un tema que els anteriors estan relativament escoltats o assumits, de manera que així me permet no haver d'estar justificant o argumentant repetidament algunes afirmacions que fem. Les dono per suposades, per tant. Quan el director de cinema nord-americà Stanley Kubrick va estrenar el 1971 el seu film La taronja mecànica, l'impacte social va ser molt considerable. En clau futurista i amb un llenguatge directe, incisiu i inquietant, el film de Kubrick descrivia una societat ultraviolenta, de profundes desigualtats i de melancòlica alienació, fins i tot d'un fons de romanticisme. La sorpresa, però, va ser, en les dècades següents, anar comprovant que el que semblava pura ficció i exagerada premonició anava quedant desbordat pels esdeveniments de la vida real. Fins al punt que als nostres dies les escenes més violentes del film que van escandalitzar tant ens semblen avui en dia gairebé jocs d'infants. Si més no, des de Caín i Abel, tota la història del món està travessada per la violència. Amb la paradoxa dramàtica a Occident, que des de l'humanisme del Renaixement dels segles XV i XVI, i sobretot des de la Il·lustració del segle XVIII, tots els grans anhels i recerques de pau, d'harmonia i de tolerància han anat acompanyats d'una plètora creixent de genocidis, crims i agressions sense fi. Fins al punt que, a l'acabar la Primera Guerra Mundial, un teòleg molt important de la primera meitat de segle, el jesuïta, el pare Teilhard de Chardin, escriu una carta a Maurice Blondel, el gran catòlic filòsof, i li diu que la marxa històrica de la humanitat s'assembla a un viacrucis, que la vida avança sobre un pont de cadàvers. Més encara, li diu que el conjunt de les accions realitzades pels homes no són més que la preparació d'un holocaust. De manera que pot afirmar a la fi que tot el nostre treball consisteix a formar l'hòstia sobre la que ha de davallar el foc diví i consumir-la. D'altra banda, com pot l'Església, des de fa 2.000 anys, seguir cantant que Déu és amor i que el Crist, el seu fill únic, ha reconciliat el món amb Déu? No és d'una ingenuïtat insultant afirmar-ho enmig de les violències, brutalitats i ferotgies que ha comès i pateix la nostra civilització, que potser han disminuït durant aquests segles l'odi, l'enveja, la crueltat,
o els assassinats entre les nacions i els individus? I no és veritat que inclús els mateixos cristians, amb les guerres entre ells, amb les conseqüències de la seva intolerància dogmàtica, han contradit mils de vegades el seu evangeli? Són preguntes legítimes de qualsevol que pensi. Avui, la violència, és a dir, l'ús de la força física o moral il·legítima per tal d'infligir un dany físic o moral també il·legítim, que això és el que entenem per violència. Avui la violència, dic, és d'una exuberància il·limitada de manifestacions. Hi ha una violència física que s'adreça a l'individu: assassinat, violació, humiliacions de tota mena, i que acostumen a implicar conseqüències també psicològiques, espirituals o morals: assetjaments sexuals, bullings, insults o fins i tot crueldats i trastorns mentals. En ocasions, la violència interior, no física, pot ser molt poderosa i torbadora. A través de la paraula, dels gestos, de la mirada, del menyspreu silenciós, de la renúncia a expressar afectes o de la incomunicació voluntària, es pot anar trencant l'estructura humana del món. I no només de qui pateix l'agressió, sinó també del qui l'exerceix, sobretot de persones vulnerables o que passen una situació adversa. D'altres vegades, o al mateix temps, la violència té per víctima una comunitat, una ètnia, un gènere, una classe social. Són els casos, per exemple, de l'esclavatge, del racisme, com l'apartheid sud-africà, del sexisme o de l'explotació dels treballadors a moltes indústries o talles. Aquesta violència social es manifesta també de forma perversa en els genocidis i en l'ús a les guerres modernes de mitjans tecnològics poderosos per a la destrucció en massa de la població civil, o bé, més subtilment, per a la seva alienació a través dels mitjans de comunicació social, que poden ser violentíssims i agressius. El segle XX, com sabeu, ha hagut de veure un pervers excés de mal en l'Holocaust nazi, o, com deia la Hannah Arendt, ha hagut de contemplar una banalització del mal pervertíssim. Les mateixes explosions atòmiques sobre les ciutats japoneses d'Hiroshima o Nagasaki a la fi de la Segona Guerra Mundial. En qualsevol de tots aquests casos, tant en les violències individuals com comunitàries, físiques o morals, la violència, com apuntava el pensador Levinas, no consisteix tant en ferir o aniquilar com en interrompre la continuïtat de les persones, és a dir, desfer-les, esquinçar-les interiorment, escindir-les, fer-les jugar o interpretar papers en els que no es reconeixen, fer-les trair no només els seus compromisos, sinó la seva pròpia naturalesa o substància. I, en definitiva, fer-los realitzar actes que destrueixin les seves ànimes. Diversos autors contemporanis, com Hannah Arendt, Jacques Derrida o el nostre José Luis Aranguren, han destacat les estretes correlacions entre violència i poder. No pot haver-hi un ordre social sense violència? Es troba la violència
en l'origen mateix del poder de tot estat, fins a esdevenir inseparable d'ell. Per a molts pensadors d'avui, en la implantació de tot règim, el poder és pura i simplement violència. Però el règim, un cop establert, s'autolegitima, deixant d'exercir una violència nua, primària, i prenent, en canvi, un estil més subtil i indirecte de domini a través de la força de la llei i la defensa de l'ordre públic. És el que en diem la violència institucionalitzada de molts països, no només autoritaris, sinó de moltes democràcies formals de la societat occidental del benestar. Violència i repressió d'estat, no sempre subterrània, que busca el control de les consciències, aquella tolerància repressiva de la que parlava Marduse i que està a la base de l'aparició tràgica en els anys 60 i 70 del segle passat de diversos grups terroristes revolucionaris amb opcions de lluita armada. Recordeu, amb poquíssims anys de diferència. ETA a les Espanyes, l'IRA a Irlanda del Nord, les Brigades Roges a Itàlia o la banda Baader-Meinhof a Alemanya són exemples de la crispació o de la desesperació de grups que responen amb violència a l'establiment d'un ordre polític econòmic que consideren injust perquè provoca desigualtats, pobresa i la mort ecològica. Però per diferents motius, tots s'assemblen per la mateixa fascinació per la violència que deia George Orwell. Els tècnics i voluntaris de Càritas tracten i acullen cada dia un munt de persones que han patit o comès violències de tota mena. Com hem apuntat en altres sessions d'aquest curs, els membres de Càritas estan rebent aquests anys moltes dones llatinoamericanes o africanes que ho insinuïn o no han patit abusos sexuals des de petites. En altres ocasions, els arriben infants amb freqüents trastorns mentals o de comportament que han sofert violències sexuals o morals a les seves mateixes famílies. O bé, les nostres tècniques de Càritas han d'atendre homes immigrants carregats d'odi o de por, que han hagut de fugir dels seus països d'origen perseguits per les màfies de torn. Són éssers ferits, no sempre conscients del mal sofert o provocat, però que a vegades arrosseguen ressentiment o un dolor sord que no sap trobar via d'expressió, potser perquè no té ni paraula per a pronunciar-ho. Altres vegades, o al mateix temps, la violència que han patit és econòmica. Tenen poca formació, no troben feina i formen part d'aquest ample grup d'inútils i exclosos més o menys subvencionats per les institucions públiques i privades. Alguns pateixen importants trastorns mentals i poden ser perillosos si són acollits amb por per una assistenta social en un despatx solitari. Però l'habitual és aquesta multitud d'éssers indiferents, escèptics, víctimes d'aquesta violència silenciosa que practica la societat burgesa anomenada alienació, que adormeix els esperits i aniquila les ànimes sense que se n'adoni, engendrant cada dia per a elles noves necessitats supèrflues, convidant-les a la mentida
i entretenir-les amb el consumisme i en diversions vulgars. Per cert, que la violència, la burgesia i l'alienació són una malaltia contagiosa, de manera que els membres de Càritas faran bé de vigilar-ne la seva pròpia infecció, si volen acompanyar de veritat els qui acullen i ajudar-los a ser veritablement lliures. Bé, però per què la violència? Quin és el seu misteri? Les seves causes són només antropològiques, econòmico-socials, polítiques, psicològiques, clíniques, fins i tot només religioses? Si els membres de Càritas volen fer-hi front, caldrà discernir mínimament el seu origen, intentar posar els mitjans per aprendre a patir-la, a prevenir-la i no deixar-se seduir per ella. No és fàcil. En sessions anteriors sobre els trastorns mentals i la sexualitat, ja hem considerat i descrit alguna de les seves manifestacions i sobre com abordar-les. Aquí avui ens interessa una altra cosa més profunda. Ens podem atrevir a observar alguns dels seus motius de fons que la susciten. Motius no sempre evidents i que no s'esgoten amb les ciències socials. L'antropologia social, també l'antropologia estructural dels pobles tradicionals, la sociologia de la vida quotidiana i la mateixa psicologia han donat força llum, sens dubte, al llarg del segle XX sobre les fonts i els gèrmens de la violència de la que parlem. I una pensadora de racionalisme ben temperat, com la hongaresa Agnes Heller, que forma part de l'escola hongaresa de crítics socials, tan bona, ha sabut interrelacionar les tres disciplines d'una manera prou atractiva i elegant per a nosaltres com per atreure'n partit. I l'aprofitem un moment. Les ciències socials i psicològiques han cridat l'atenció tradicionalment sobre dues grans línies d'interpretació de la violència. Com a font? Una de caràcter social o adquirida. Una línia de caràcter social o adquirida a través dels processos habituals de socialització. I una altra, segona, de procedència genètica, fisiològica, si voleu, innata, que és la del naturalisme clàssic. Algunes notes de cadascuna d'elles. La primera és la dominant des de després de la Segona Guerra Mundial i ha estat molt influïda tant pel funcionalisme nord-americà com pels anàlisis històrics i estructuralistes que inclouen també la tradició marxista, molt freqüents al continent europeu i que encara imperen força en el món acadèmic on estudien les nostres educadores socials. En aquesta línia, la violència té el seu origen en les condicions econòmiques i sociopolítiques dels nostres països occidentals i de la seva desigual i injusta distribució de la riquesa i de la divisió del treball. La violència brolla aquí de tots els que sofreixen per la mancança o carència de possibilitats d'autorealització personal o comunitària, o fins i tot de supervivència física o cultural. Aquí estan
tots els immigrants forçats a fugir dels seus països d'origen per les violències, les guerres, la fam o la misèria que els aclapara i que ens arriben a les nostres fronteres. Està també aquí tota la violència estructural del neocapitalisme privat o estatal que provoca la concentració del poder i de la riquesa en poques mans i que viu de l'explotació i la depredació de grans masses de població del món, tant dels països pobres com dels grans sectors miserables dels països del primer món, que és el nostre. Càritas mai hauria de renunciar a l'anomenada denúncia profètica urgent d'aquesta violència destructiva i multiplicadora, engendradora d'injustícies i de mort. Però estan també aquí tots els homes i dones del món, rics i pobres, que viuen en una adormidera alienant i enganyosa, lliurats a la recerca d'entreteniments i distraccions per no ofegar-se en el tedi i l'adormiment. La violència continguda i silenciosa que això manifesta i que batega en milions d'éssers humans d'avui, molt vulnerables en el seu amor propi, pot esclatar en qualsevol moment i per qualsevol excusa. I en el mentrestant, és el que hi ha al darrere de molts suïcidis, depressions, addiccions, anorèxies, maltractaments o violacions que ens envolten i que fereixen com mecanismes de fugida de l'insuportable i de la frustració. És la violència per la violència aparentment, sense motiu aparent. La segona línia, la segona gran línia que us he dibuixat, o font de la violència, hem dit que és de caràcter genètic o del naturalisme tradicional. Què volem dir? Descansa en la importància dels impulsos innats d'agressivitat que semblen bategar en tots els éssers vius, homes i animals. Aquesta visió de la violència biopsíquica no es fonamenta en cap noció transcendent, sinó en consideracions psicològiques i biologistes sobre l'home modern. No descarta els elements de la primera línia més social que hem dibuixat, però accentua la seva reflexió de base psicoanalítica. Per exemple, dona molta importància als instints, en especial als instints agressius, el gran Nobel Conrad Lorenz, i subratlla la conducta agressiva com una conducta de resposta a estímuls frustrants o com el resultat d'una higiene psíquica fallida en la infantesa. Aquest corrent ha remarcat com a font de l'agressivitat de l'home contemporani la baixa tolerància a la frustració i a l'adversitat, el descontrol davant dels processos emotius i afectius i l'angoixa existencial d'éssers dominats per la por i la sospita en un món inhòspit i absurd. Doncs bé, a cavall de les dues línies o fonts de la violència, l'adquirida i la innata, i prenent elements d'ambdues, hi ha autors molt importants, com Erich Fromm o Henri Lefebvre, que han parlat del que diuen les nostres societats terroristes, engendradores de pau fictícia, de toleràncies repressives que recolzen en una gran mentida, l'oferta
d'una felicitat de plàstic que es desfà i s'esmuny de les mans de tots els ingenus consumidors que s'acosten. Semiramis, el gran pensador egipci, parlava fa molts anys dels Estats Units del plàstic. Un món que es desfà. Ara bé, tot això ens permet entendre alguna cosa de la banalització del mal de la que parlava fa anys la Hannah Arendt? Són suficients aquests elements socials i psicològics de les ciències socials per poder entendre i posar llum sobre les profundes motivacions de la violència? Permeteu-me una citació del procés de Nuremberg a l'acabar la Segona Guerra Mundial contra els nazis presos. Diu el text: el comandant del camp de concentració de Janowski, Wilhelms, per simple esport i per entreteniment de la seva dona i de la seva filla, acostumava a disparar periòdicament des del balcó del seu despatx amb un fusell automàtic sobre els reclosos que treballaven en els tallers. Algunes vegades prestava el fusell a la seva dona, que també disparava. En altres ocasions, i per a divertir a la seva filla de 9 anys, Wilhelms ordenava llançar a l'aire nens de 2 a 4 anys mentre disparava sobre ells. La seva filla aplaudia i cridava: «Papà, fes-ho una altra vegada!» I ell ho feia de nou. Termina la citació. Per explicar el comportament violent d'aquest ninfòman del poder que disparava sobre pobres criatures indefenses llançats a l'aire, n'hi ha prou en sàvies reflexions sobre la falta d'autorealització personal, sobre l'amor propi ferit de petit per un xoc traumàtic, o les repressions d'una societat del malestar que s'avorreix d'autocontemplar-se. Potser per això, i aquí hi ha una altra línia d'interpretació, un fenomenòleg de la religió com René Girard va destacar als anys 70 la correlació estreta entre la violència i el sagrat, intentant fer de l'explicació de la violència una explicació general del sagrat, que ha estat molt escoltat. D'on provindria la violència? Per a Girard, no és quelcom originari, sinó que procedeix del desig, i en concret d'una relació entre desitjos rivals. La violència seria rivalitat de subjectes en conflicte per la possessió d'un objecte semblant. Rivalitat de subjectes en conflicte per la possessió d'un objecte semblant. Però la rivalitat no es deu a l'escassetat de l'objecte, sinó a la por de que l'altre, per mitjà de l'objecte desitjat, amenaci la meva pròpia identitat. Aquesta por culmina en una crisi en la que el subjecte, creient-se amenaçat per la indistinció, intenta eliminar l'altre per a confirmar la seva diferència. D'aquesta manera, la violència, un cop desencadenada, genera successives reaccions violentes en cadena que amenacen la supervivència del mateix grup social. I és aleshores, en aquest moment, quan la societat tracta d'eliminar aquesta amenaça, expulsant de si que una víctima,
una víctima emissària, relacionada amb la societat i suficientment externa a ella, per tal que no es desencadenin noves violències, sobre la qual s'exerceix unànimament la violència de tota la societat. És el bullying sagrat, el boc expiator, la llei de Goliat. O, si voleu, és el transeünt o sense sostre massacrat de nit en un caixer automàtic per una colla de joves lechuguinos de Casa Bona amb una violència aparentment gratuïta. Per cert que la mateixa víctima, un cop s'ha descarregat tota la violència del grup i aquest s'ha pacificat, es converteix en sagrada per al grup, sagrada entre cometes, ple de fotografies de tota mena, de filmacions, de visions. I és així, pensa Girard, que escriu això a la mateixa època que la taronja mecànica de Stanley Kubrick, com el sacrifici de la víctima emissària constitueix l'origen mateix del sagrat. D'ella procedeixen també les prohibicions que comporta i els rituals de reactualització que instauren. El sacrifici de la víctima emissària, sigui un individu o tot un poble, es converteix així en l'origen també de la cultura i de moltes institucions humanes, sens dubte de forma inconscient, i on tots són a la vegada víctimes i botxins. Aquestes observacions de René Girard han estat contestades, però també molt seguides per tot un grup de pensadors europeus de les últimes dècades. També ens semblen profundament insuficients i limitades, malgrat la llum sobre alguns elements que ajuden a interpretar. Tot això és suggerent, conté grans dosis de veritat i ajuda a il·luminar alguns trets de l'origen de la violència i de la seva seducció permanent. Però creiem que no és suficient encara. Per a una bona fonamentació, i aquí ve la nostra proposta, per a una bona fonamentació, hem d'acudir a la Sagrada Escritura i al pensament cristià. Però aviso per a navegantes, no tant per justificar un pacifisme evangèlic, com si la no violència fos un programa polític d'estratègia cristiana, que no va per aquí, sinó per confrontar la violència amb una de les seves manifestacions i l'única que la pot aniquilar a la violència, la creu. Ara entraré en aquest tema. Confrontar la violència amb una de les seves manifestacions, la creu. Sorprenentment, l'única que pot aniquilar a la mateixa violència. És la confrontació, o si es prefereix, és l'exorcisme de la violència del poder per la impotència de la creu. Aquesta serà, és la mirada cristiana. L'exorcisme de la violència del poder per la impotència de la creu. Aquesta escandalosa paradoxa cristiana de respondre a un ultratge amb un petó, tan menyspreada avui i sempre pel món, i a voltes tan poc practicada per la mateixa Església, és la que ens pot ajudar ara a desenmascarar les bruixeries de la violència. I el primer que s'ha de dir és que la violència és una manifestació del pecat.
Com sap molt bé l'autor del Gènesi, qui ha descrit l'assassinat d'Abel pel seu germà Caín. La violència és una manifestació del pecat. Recordeu l'escena del Gènesi. El trencament de la relació amorosa vertical de l'home amb Déu, Adán i Eva, seguirà en seguida el trencament violent de la relació fraterna horitzontal entre els homes, Caín i Abel. El trencament de la relació vertical amb Déu es trenca la relació fraterna entre els homes. Per això el pecat de Caín i Abel és la conseqüència immediata del pecat d'Adán i Eva amb Déu. Està molt ben pensat pel llibre del Gènesis. Com han vist molt bé a finals del XIX, tant Dostoyevski com Nietzsche, des de posicions ben diferents, la mort de Déu acostuma a anar acompanyada ben aviat per la mort de l'home, la seva abolició. Amb ironia, els estudiants de París del maig del 68 van pintar a les parets de la universitat Déu ha mort, Marx ha mort, Nietzsche ha mort i jo mateix no em trobo massa bé. Ara bé, la noció de pecat decisiva per a endinsar-se en el misteri del mal i de les manifestacions de la violència, no dona encara accés al centre originari primordial de l'ésser humà. Encara no definim el que és l'home al dia del pecat. Estem tirant enrere, com veieu, eh? Anem fent un flashback. Violència, mal, pecat. L'ésser humà, per a la tradició bíblica, és imatge de Déu. I si Déu és bo, si Déu és amor, la seva criatura, plasmada a imatge i semblança de Déu, és amor. És essencialment bona. Recordeu el Gènesi. I Déu, al crear l'home i la dona, va dir que era molt bo. Aquest sí que és el nucli primer fonamental de la criatura humana i que dona sentit a la seva existència, cridada a la comunió amorosa amb Déu i amb els homes. Cap pecat monstruós podrà mai, al llarg de la història de la humanitat, desfigurar del tot aquesta imatge de Déu que està inscrita en nosaltres. I és justament el rebuig a aquesta veritat profunda, a aquesta veritat profunda d'aquest amor constitutiu de la persona, de la seva autèntica naturalesa, el que suscita el pecat en ella i fa l'entrada del mal en el món. És el rebuig de la veritat de que sóc amor. La no acceptació, la no acollida de que sóc radicalment estimat. Més en concret, l'ús mentider del do de la llibertat que ens és donada per Déu, l'ús mentider d'aquest do de la llibertat, com si fos una simple conquesta meva, és la que fa brollar en l'home la seva voluntat de poder, l'afany de domini sense límits que el postra en el mal. Mal ús de la llibertat, voluntat de poder i de domini, prostració en el mal. Un mal que esquinça aleshores la seva llibertat sense destruir-la del tot. I del que ja no podrà alliberar-se només amb les seves pròpies forces, sinó que precisarà la intervenció de la gràcia de Déu
enviant el seu fill únic, Jesús, en un sobreexcés d'amor, donant la vida per nosaltres a la creu. Fixeu-vos, per tant, que a l'excés d'amor de Déu manifestat a la creació lliure del món i de l'home, la criatura ha respost amb un excés de mal destructiu i alienat, el pecat, però el qual ha demanat una nova acció redentora del Crist en un sobreaccés d'amor sempre molt més gran, intercanviant el seu lloc per tots els homes a la creu. Aquest és el ritme dramàtic de tota la història de la humanitat, de tota la història de la salvació, tan ben descrit, sobretot per l'Evangeli de Joan i l'Apocalipsi. Aquest és, si voleu, el marc teodramàtic, el drama d'un Déu amorós enamorat de la seva criatura que el rebutja, però a la que sempre perdona i espera, estimant-la fins a l'extrem. Per què? Perquè l'amor sempre va a buscar a qui més el rebutja, a l'últim, el més allunyat. És la lògica de l'amor. Amb això, la violència, el pecat, el mal, no hi comptava. Com sorprendre's, aleshores, de que l'aparició de l'amor en persona, és a dir, l'encarnació de Déu en Jesús de Natzaret, l'innocent, que passà entre nosaltres fent el bé, com sorprendre's que això susciti, que s'aixequin amb violència totes les forces del mal, visibles i invisibles, per aniquilar-lo? No ens hauria de sorprendre gens. Ara, amb l'aparició de l'amor en persona, la violència es desbordarà sobre Jesús i, tingueu en compte, sobre els innocents de tots els temps. Abans, però, de mostrar la victòria de l'amor de Jesús a la creu sobre la violència, de com vens el mal amb el bé, permeteu-me dues breus observacions. La primera és que la violència no és causa, sinó conseqüència. Si ens hem explicat bé, s'hauria d'haver manifestat que en el seu origen hi ha un pecat, més ben dit, un doble pecat que la permet. Per un cantó, el rebuig d'existir un mateix en l'actitud cristiana essencial, la disponibilitat. No volem estar disponibles. No voler estar disponible per a rebre, no consentir que Déu i els altres disposin de mi, no deixar-me estimar per Déu. I per un altre cantó, el desig pervers d'aprofitar la disponibilitat de l'altre o dels altres per a poder-los violentar i fer-los mal. No només jo no vull estar disponible, sinó que si trobo algú que estigui disponible per a rebre aquest amor de Déu, intentaré aniquilar-lo. No en tinc suficient de rebutjar-lo per a mi. Això és l'essència del mal. El mal no suporta el bé. Odia l'amor. Doncs bé, aquest doble pecat, que en el fons és un de sol, és el que permet i dona espai a la violència. S'entén aquí part de la veritat de René Girard amb el boc expiatori. S'entén també la part de veritat de les ciències socials i psicològiques. S'entén
Aleshores, també, que la pèrdua de la noció de pecat a la modernitat que hem patit aquests últims segles incapacita l'home d'avui per discernir el misteri de la violència. Mentre no recuperem la noció de pecat, tan mal vista per l'home contemporani, no entendrem d'on brolla misteriosament la violència última de l'ànima. Ara puc retornar a Jesús i al Nou Testament, a com la creu de Jesús esdevé el paroxisme de la violència, com la creu és allí on es reveja tot el mal del món, però a la vegada allí també on l'amor sense límits destrueix el pecat amb una violència molt estranya, amb una violència molt diferent. És la violència de l'esperit, de l'esperit de Déu. Molts comentaristes bíblics se sorprenen de que les figures demoníaques i les potències malignes són poc freqüents a l'Antic Testament i, en canvi, a l'arribar al Nou Testament es multipliquen d'una manera exuberant, especialment als evangelis i amb alguna de les cartes de Sant Pau. No s'adonen que això respon a la lògica divina que travessa la història fins a la fi dels temps. És a dir, la manifestació de l'amor absolut de Déu en el seu fill, la presència de Jesús, el fill de Déu, entre els homes, és el que desenmascara definitivament el mal i la mentida del món. El qui era la pau i el bé en persona és el qui desvetlla tots els odis i totes les violències que estaven com adormides, perquè les tenebres no suporten la llum. En un crescendo dramàtic, els evangelistes dibuixen la progressiva oposició d'un bon pecador que no es deixa salvar, que no es deixa estimar pel Crist i que l'entregarà a la mort per tal de desfer-se d'ell i silenciar. En la passió, allí on la misericòrdia del Crist venç el pecat, és on aquest, el pecat, mostra sobretot la seva violència múltiple. Incredulitat, odi assassí, rebuig, mofes per part dels dirigents jueus i del poble, d'un poble que prefereix rescatar el violent zelot de Barrabàs abans que el pacífic Jesús, covardia de Pilat, crueltat dels soldats, traïció de Judas, tan dura per a Jesús, negació de Pere i abandó dels deixebles. Però en aquesta mateixa hora del poder de les tenebres i del príncep d'aquest món, el sacrifici del Crist esdevé secretament la font inesgotable d'on brollarà el perdó dels nostres pecats. Jesús és inclassificable i no es deixa capturar per les nostres convencions i ideologies. No suporta la injustícia, sobretot envers els petits i febles, i denuncia les profundes hipocresies dels poderosos. A vegades és un provocador i en comptes de convocar, divideix. Se salta i viola sense por les rutines i costums de la religió, de la societat i del llenguatge, si ho exigeix la caritat. I prefereix expulsar els venedors del temple abans que agombolar-se amb ells. A vegades s'escandalitza els mateixos deixebles amb la seva llibertat d'un altre món, cridant fins i tot a tots que ell ha vingut a portar no la pau, sinó l'espasa. I té plena consciència, i no amaga,
que el regne de Déu desencadena amb la seva vinguda una violència creixent, individual i comunitària, difícil de caracteritzar per falta de termes propis, però que despulla la mentida del món. I amb tot, desconcerta a propis i estranys quan a la vegada parla del perdó 70 vegades 100, no perquè el pecador s'ho mereixi, sinó per amor. Mana que estimem els enemics, que preguem pels qui ens persegueixen i que no resistim al malvat, al mal que hi ha en el món. Per què? No per cap tècnica de no violència, sinó per esperit d'amor i de sacrifici. L'únic que obté la reconciliació entre el violent i la seva víctima. Jesús mai cau a la temptació de respondre la violència amb més violència, sinó que ensenya a patir-la d'una altra manera, amb una compassió esglaiadora. No vol transformar màgicament les pedres en pans, ni que sigui per assaciar la fam del món, ni dominar els homes per la força, ni guarir tots els malalts de Palestina. Ell no deixa que el proclamin rei, ni que el converteixin en un polític revolucionari, ni busca cap glòria sense passar per la creu. Jesús, qui arriba a l'extrem de guarir el seu adversari a l'hort de les oliveres, no ha vessat mai la sang dels homes, sinó que només ha vessat la seva pròpia sang per amor nostre. Per això, davant de la pregunta inquietant de tota la filosofia política contemporània que fa, no trobaríeu cap filòsof polític que no la faci, tot ordre social està inextricablement lligat a la violència. No podem obtenir un ordre sense violència. Només és pensable una alternativa a l'ordre existent a través d'un nou ordre que segueixi sent intrínsecament violent? O bé és possible restaurar un ordre veritable, no violent, que salvi l'home de la violència? Davant d'aquesta pregunta, la resposta cristiana, que és la resposta de Càritas, consisteix en redescobrir i articular un concepte de poder que articuli ordre i caritat en plena compatibilitat. Jesús substitueix l'ordre de la violència per l'ordre de la caritat, amb una noció de poder inesperada i desconcertant per a tots els temps: la impotència de la creu. La impotència de la creu és l'omnipotència de Déu. La força de Càritas estarà sempre en la feblesa dels seus membres, tant dels usuaris com dels tècnics i voluntaris. La nostra clau per a lluitar contra la violència que pateixen les persones que atenem i nosaltres mateixos no consisteix només en l'autodomini interior, la serenitat psicològica, la profunda redistribució dels béns, la defensa dels innocents contra les injustícies. De tot això és clar que ens n'hem d'ocupar. Però la veritable lluita, la clau profunda per a la lluita, és no acceptar les regles de joc de la violència renunciant a la voluntat de poder, el qual no té res a veure amb la passivitat, sinó que és l'acció essencial. Forma part de la impotència dels cristians i dels membres de Càritas el no poder situar, exigir o imposar al món la vida fraterna que hem de cridar
i que anuncia. No la podem imposar, ni hauríem de voler imposar-la. A nosaltres ens ha estat donat veure la glòria de Déu. Però què podem mostrar? Anunciem, inclús prometem, la cosa més gran de totes, però som pobres i petits. Per això apareixem als ulls del món com ridículs, menyspreables i, si me permeteu, odiosos. Hem de resistir a la temptació de canviar les nostres armes espirituals, que són les úniques capaces de vèncer la impotència de la creu, per armes mundanes, les que fa servir el món mundà. I per això ens hem de contentar amb donar testimoni, més enllà del poder i de la impotència, donar testimoni de la presència de la realitat última, l'amor de Déu en Jesucrist, l'únic que salva el món. Per això el nostre accent a Càritas, per lluitar de veritat contra la violència del món, hauria de ser, a més de tots els serveis i projectes d'acció social que realitzem i de tota la denúncia profètica que hem apuntat, viure l'amor fratern entre nosaltres. Viure l'amor fratern entre nosaltres. Car la fraternitat, l'amor fratern, viscut en la nit de la creu, ja és secretament el regne. Aquesta és la veritable aventura que els membres de Càritas i de l'Església hauríem d'assumir si volem fer front a la violència creixent que vindrà els propers anys. Accepta que si actuem amb perdó i caritat, el món descarregarà, sí, la seva violència sobre nosaltres, però que a la llarga aquesta impotència de la creu, patida en silenci i sense queixar-nos, és l'únic que vença el mal i a totes les seves violències. Moltes gràcies per l'atenció i bona tarda tingueu.